La primera llum del programa ens guia fins al barri de la Vila d'Ontinyent. De la mà de Ricardo Montes Ferrero recorrerem els carrers d'aquest barri emblemàtic i coneixerem la història del guardià del linatge. Ricardo, bona vesprada. Hola, què tal? I bueno, pues a mi sí que m'agradaria que mos contares la trama d'esta novel·la, El guardián del linaje, que està dedicada a la torre de la iglesia de Santa María, de la iglesia de la Asunción de la Santa María d'ací de Ontinyent, una novel·la històrica, però a mi sí que m'agradaria, bueno, pues viatjar en el temps. Entonces, anem a viatjar a 1688, el pareix bé? 1688, sí. Molt perquè bé. Per ací es comença la trama de la novel·la. Justet estem en el cor de la trama de la novel·la, ja on es comença la novel·la i on es desenvoluparà la major part de les seues pàgines. En concret, el 14 d'agost de 1688. És una vesprada amb molta calor, els núvols estan quasi com avui, oscurs, plens de núvols en carregats de pluja. Una forta tormenta descarrega sobre Ontinyent. Uno dels llamps impacta en la torre campanar, vella torre campanar, que està justet al costat de la porta del Bon Pastor de l'església de Santa Maria. En la mala sort de que trenca l'espadena i al derrumbar-se aplasta, mata a una persona, a un veí d'Ontinyent. Ontinyent es queda sense campanar i sense campanes. I aquest veí mort serà el que estimularà les consciències de la gent d'Ontinyent per tal de construir una nova torre digna de l'església de l'Assumpció. És una novel·la que enganxa, eh? Sí, és una novel·la que enganxa perquè és una novel·la històrica i és novel·la històrica aquella que, basant-se en fets reals, desenvolupa una trama fictícia que al final trata de confundir lo que és de veres i lo que no és de veres i que porta a la gent sense parar fins al final de la novel·la. Ricardo, el pareix bé que ara anem a passejar per aquests carrers que els personatges passejaven i parlaven? Perfecte, a més estem en el lloc ideal, estem en l'escenari de la novel·la que va ocórrer fa 330 anys. Estem en el mateix lloc on es comença la novel·la. Així és, al costat de la porta del Bon Pastor. Així estem en la base, el que queda, de l'antiga torre campanar que tenia l'església de l'Assumpció de Santa Maria i Ontinyent. Esta és la torre que és derruïda ixe 14 d'agost de 1688 per una tormenta. Ontinyent es queda sense capanes, com havíem dit, i es crea la imperiosa necessitat d'alçar un nou campanar. Què fer? Reparar el vell campanar o fer-ne un o nou? Ixa serà la primera disputa de la trama de la novel·la El guardián del linaje. Quimet, un niño de apenas 10 años, queda solo y desamparado. Su tío ha muerto aplastado por las piedras del viejo campanario. Su madre, asesinada por oscuros intereses. Quimet, el pobre muchacho, queda huérfano de todo pariente en la tierra. Su desgracia conmoverá a toda la población de Ontinyent. Así teníem abans l'abadia, la residència del plebà i també què ocorreix. En el mateix lloc que ara estem, fa 330 anys, existia i estava l'abadia de l'església. Era la residència del plebà. Així és on Llorenç Cibera, el gran plebà impulsor de la construcció de la torre, acollís el personatge vehicular de la novel·la, a Quimet, a l'entranyable Quimet, quan es queda orfe de son tío i de sa mare. Ell serà el que li doni acollida. Així s'ensenyarà Quimet a llegir i a escriure de la mà de la impagable Teresa, un altre personatge important de la novel·la, i des d'ací eixirà els planos de la construcció de la torre campanar de l'Assumpció. Un viejo impuesto, la sisa sobre el consumo de la carne, serà el motor econòmic del magno proyecto. Estem, Ricardo, en el carrer Cordellà, perquè este carrer, perquè m'imagine que té protagonisme en la novel·la. Un protagonisme essencial. Així és on Quimet es posa a viure després de casar-se amb Maria. Així és on Quimet i Maria tindran a la seva filla, Júlia, que serà el personatge importantíssim en la part final de la novel·la. Serà la que, gràcies al seu, a la seva empenta,
lograrà en 1745 concluir la torre després d'estar 38 anys parada a conseqüència de la batalla d'Almansa i la pèrdua per part dels valencians de la Guerra de Successió Espanyola. Parlem dels personatges principals, però n'hi ha un personatge per ahí, podríem dir malvat, el malo de la pel·lícula que es diu. Esta no és una novel·la, és una novel·la bonachona, no és una novel·la de malos i de bons. Sí que n'hi ha un parell de villanos, és natural, tenen que haver-los, però no són dels importants, són personatges que li donen un poc de contrast. Així estem parlant d'una novel·la que conta la epopeia que va constituir la construcció durant 58 anys d'esta esplèndida torre campanar, i allò va ser sobretot per l'aportació de persones bones en general, que són els personatges centrals que en diferents èpoques aconsegueixen que al final, en 1746, es penja la veleta a una torre que vas començar en 1689 a alçar els seus fonaments des del carrer Regal. Ricardo, també estem en un lloc important en la novel·la. Un lloc importantíssim, sobretot al final de la novel·la, perquè en 1745 la torre està a punt d'acabar-se, però n'hi havia que col·locar una de les coses per les quals es va alçar la torre. La campana més important, la campana Rausa i Foc, la campana que es va fundir en 1558 i que ja estava col·locada en l'anterior campanar. Es va muntar tot l'artilugio per pujar ixa campana, tremenda campana, en una preciosa inscripció d'un vers d'un salmo del rei David, que està tot explicat en la novel·la. La torre, com dia, està a punt d'acabar-se i això és un dels hitos, col·locar la gran campana que des de 1745 està tocant les hores, totes les hores, de la ciutat on tenien una quantitat de gent tremenda que hauran passat generació tras generació. Ricardo, on poden comprar, on poden trobar El guardián del linaje? En qualsevol llibreria d'on tenien, inclús també en diversos quioscos. La veritat és que està tenint una bona difusió, està llegint-se amb molta facilitat i jo estic molt content de la trajectòria de la novel·la, perquè en apenes 3 mesos d'estar en el carrer s'ha convertit en líder de ventes local, i la gent que l'ha llegit, sigui coneguda meua o no, almenys en parla molt bé de la novel·la. Ricardo, un plaer parlar amb tu. Moltes gràcies i hasta un pròxim projecte, m'imagine. Quan vosaltres digueu, perquè mai es diu que una persona que aspira a escriure estigui quietet.